A través d'un taller titulat Cocreació i desenvolupament per un futur sostenible al Matarranya, la comarca ha començat a redactar un manual que servirà com a eina per a les bones pràctiques en turisme. Una redacció que s'ha realitzat amb la participació de diferents agents público-privats del territori. Al Matarranya ja fa força temps que treballeu amb turisme, sou tot un referent en molts segments, i ara el que es vol fer és un pas més enllà. Avui comencem un programa que es diu Matarranya Destinació Sostenible, i el que volem fer és co-crear d'una forma participativa amb tots els agents locals per construir aquest futur que és un gran repte a nivell de sostenibilitat i turisme, i a partir d'aquí farem totes unes sessions de formació, també d'inspiració, i per desenvolupar un manual de bones pràctiques turístiques a nivell de la comarca. A la proposta hi han participat diferents actors del sector turístic, a més d'empresaris de diferents àmbits, representants públics i d'associacions del territori, amb l'objectiu de treballar i definir les accions a desenvolupar en un futur de manera conjunta. Han de tenir una visió en la que sigui a mitjà i llarg termini. No podem pensar només en l'omplir avui i en el demà. O sigui, és a dir, hem de veure la setmana que ve, l'any que ve i d'aquí un temps, perquè el nostre patrimoni, principalment a nivell cultural, a nivell natural, és la gallina dels ous d'or. L'hem de conservar i tant les institucions com les empreses han de ser els garants que aquest patrimoni, realment aquests recursos, es mantenen a futur, i amb això hem de treballar conjuntament. Des de l'empresa consultora Elements Muntanyes d'Idees, Estratègia i Ecoturisme, dinamitzadora del projecte, afirmen que la comarca té tots els ingredients per elaborar un gran producte. És muntanya, és plana, és agricultura, és entorn rural, és producte local i té diferents parcs naturals, també de gran prestigi, per descomptat la seva via verda principal, i també el cicloturisme és un gran actiu. Per tant, té tots els ingredients per elaborar un gran producte, i en això estem. Per a continuar treballant en aquesta línia ja s'han organitzat 2 sessions més. Per al proper 30 d'octubre, una trobada d'intercanvi i aprenentatge en línia anomenada Destinacions que inspiren, i una altra el 7 de novembre, amb un taller participatiu per co-crear i desenvolupar un futur sostenible per al Matarranya.